Que em nominessin per a un Grammy va ser un honor tan inesperat que crec que és el meu deure aprofitar al màxim aquest any electoral tan important. M'han donat l'oportunitat de participar en el panorama dominant de la música pop, fabricar xiclets i ajudar a convèncer els adolescents que l'aspecte i la sensibilitat dels productes de l'Apple Computer és un indicador del compromís de l'Apple Computer a fer del món un lloc millor. Perquè fer del món un lloc millor és genial, oi? Llibertat és una novel·la molt complexa que parla de la crisi de valors occidentals a través d'una família de classe mitjana que podria ser la nostra pròpia família. Tenir Jonathan Franzen al catàleg de columna és tot un luxe. Vam començar publicant-li les correccions ara fa 9 anys i tenir ara la possibilitat de publicar-li la seva nova novel·la, que ha estat un èxit als Estats Units, és realment un plaer i un honor. I l'Apple Computer deu estar molt compromesa a aconseguir un món millor, perquè els iPods són molt més guapos que els aparells d'MP3 i per això són molt més cars i incompatibles amb el programari d'altres companyies i perquè, bé, de fet no és gaire clar, perquè en un món millor els productes més genials han de portar els beneficis més escandalosos a un nombre molt reduït d'habitants d'aquest món millor. El llibreter sempre és bo vendre bons llibres i el Franzen és una de les novel·les més esperades d'aquesta tardor. Vull dir que nosaltres contents de tenir un bon llibre per donar als nostres clients. Jo penso que entronca bastant amb la literatura clàssica del segle XX americana, és a dir, amb els Philip Roths, DeLillos i aquest tipus de gent. Les seves històries no són massa espectaculars, però reflecteixen molt bé el que és la societat nord-americana i sobretot el que té el Franzen és que és jove i agafa la frontera entre el que és final del segle XX i principis del XXI. Potser val la pena fer un pas enrere i mirar en perspectiva per veure que arribar a tenir el teu propi iPod és precisament el que fa del món un lloc millor. I això és el que trobo d'estimulant en el Partit Republicà. Deixen que l'individu decideixi com ha de ser aquest món millor. És el partit de la llibertat, oi? Una capacitat lingüística d'escriure amb un estil extraordinari i amb una penetració, amb una capacitat d'anar al fons de les coses molt gran i al mateix temps això amb una gran habilitat per retratar la societat actual americana. Com que retracta diferents extractes de la societat americana, té registres diferents, té unes parts on hi ha un treball de reproduir un tipus de llengua d'una classe social mitjana-baixa important, i jo trobo que la traducció de la Josefina Cavallo reprodueix molt bé això. O sigui, ha aconseguit convertir al català la prosa de Franzen. I per tant, quan estem llegint-lo en català, tenim la certesa que estem llegint Franzen, que no estem llegint una altra cosa.